Hola, jo sóc Snow. Avui som 2 d'octubre de 2025. He mirat dos sèries completes. La primera, Peacemaker 1. La 2, una altra temporada. És ara. Està xulo. Al principi, matar, matar i matar, i al final té una raó. I t'ho recomano. No vull dir, però és una... té sentit. Mira, és de lo més. T'ho recomano. I la segona sèrie és Alice in Borderland. És la tercera temporada i és la patata. Hòstia, no puc plorar, però, hòstia, és la vida i la mort i per què i... Però t'ho recomano un muntó. I Arisu, hòstia, és un geni. No els porres, però, hòstia, és una passada. No funcionava. Això no funciona. El per ser antic. I ara... ha solucionat. Adeu, que vagi bé i bon cap de setmana. Adeu.